Bé, doncs bona tarda, benvinguts a tots i a totes. Estem al segon taller del cicle d'alimentació saludable d'aquest any, que és l'Escola de Nutrició, Menja bé, viu millor. Val? Aquest és el primer taller d'un cicle també de dos tallers. Parlarem d'inflamació, síndrome metabòlic, resistència a l'insulina, sarcopènia, que vol dir baixa massa muscular. Avui farem una part i el dia 15 esteu convidats a venir a la segona. Estan obertes des de... Ho he vist, de fet, avui ho he mirat. Estan obertes des d'avui, també, per poder-vos apuntar. Si no podem venir, que seré fora, hi ha manera de treure-ho per internet, no? Sí, hi haurà... De fet, estem gravant els tallers aquest any, que hem de mirar a on els allotgem, encara, perquè tenim a la pàgina web de l'Ajuntament, no? En breu, perquè, de fet... Sí, hem d'acabar de mirar com i ja està. Ai, mira, entra algú més. Hola! Hola! Mira, em deixaré aquí preparats. Mireu, agafeu un per cada un. Mira, una carpeteta i un d'aquests. Teniu boli, nois? Sí. Sí? Que si no en tenim, eh? Moltes gràcies, Anna. Gràcies. Vale. Doncs vinga, som-hi. Aviam, anem a parlar, primer de tot, d'aquesta inflamació, perquè penseu que esteu inflamats? Sí. De fet, és una... Sí, directament sí. És una paraula una mica ambigua, val? Però sí que és veritat que la inflamació crònica de baix grau, la resistència a la insulina, realment és la base de moltes patologies cròniques que tenim avui en dia. De fet, el 50% de la mortalitat global té aquesta base. I no té a veure... no té per què tenir a veure amb l'obesitat, no? Que moltes vegades tenim clar que un sobrepès, una obesitat, ja comporta una sèrie de riscos i de canvis metabòlics, però en aquest cas estem parlant, perquè a més a Sant Quirze tenim una realitat que no tenim, així com en altres llocs sí, però no tenim tampoc tantes persones amb sobrepès i obesitat. Val? Anem a veure què és inflamació. Perquè la inflamació realment és un procés natural, fisiològic, de supervivència. Val? La inflamació ens ajuda quan tenim un agent infecciós o un traumatisme o qualsevol agent promotor que pugui ser estressor, com estrès, falta de son. Val? Llavors, es posen en marxa una sèrie de mecanismes perquè el cos torni a trobar l'equilibri el abans possible. Llavors, posa en marxa una cascada de estratègies per treure aquests patògens, treballar aquesta infecció i reparar teixits. Sí? El tema és que, en general, aquesta inflamació ha de començar i acabar amb un temps determinat. El problema ve quan aquesta inflamació persevera en el temps. Aquí tenim un problema, perquè quan aguanta aquí en el temps, podem acabar tenint problemes amb la microbiota, a nivell metabòlic, a nivell de sistema immune, a nivell de mitocòndries, i tot això és un caldo de cultiu perquè puguin sorgir certes patologies o condicions de salut a les que genèticament podem estar predisposats. Cada persona té la seva predisposició. I quines són les causes? Aquí tenim algunes, eh? En primer lloc, el sedentarisme. La inactivitat física. Tot això porta a una baixada de la massa muscular. La massa muscular, com alguns de vosaltres ja us he explicat moltes vegades, actua com un òrgan endocrí i necessitem tenir-lo ben fort i que hi hagi aquesta contracció muscular a diari. Val? Per altra banda, també el sobrepès, l'obesitat, però pot ser que no tinguem sobrepès i obesitat i que tinguem greix visceral. El greix visceral és el que envolta les vísceres, els òrgans, i aquest greix, com anireu veient, és complexa. Mireu, fa uns anys, quan jo vaig començar a estudiar, ens pensàvem que el greix era un simple magatzem d'energia. I amb els anys s'ha anat veient que no, que és un òrgan endocrí. Igual que dèiem que la musculatura és un òrgan endocrí, el greix, sobretot el visceral, té un component proinflamatori. Està implicat al sistema immune. Què més? Una mala o inadequada alimentació. Que ens faltin micronutrients, vitamines, minerals, fitoquímics, fibra,
Tot això també ens porta directament a inflamació. Una disbiosi de la microbiota intestinal, una mala salut digestiva, també ens portaria cap a una inflamació. Estrès emocional, estrès psicològic, qualsevol tipus d'estrès, per exemple, una persona que fa exercici molt intens i molt continuat amb el temps, també suposa un estrès i ens pot generar inflamació. Qualsevol exercici ens fa inflamació, però es resol ràpid. Si és un sobreentrenament o un entreno molt fort, s'ha d'anar en compte perquè genera inflamació. Cronodisrupció, és a dir, dormir a deshores, dormir poques hores, tenir un son lleuger, despertar-nos molt a la nit. Penseu que la falta de son ens augmenta la inflamació i aquesta inflamació també fa que ens augmenti el greix visceral. Per tant, aquí és un peix que es mossega la cua. I per últim hem posat contaminants, tòxics, tabac, però també els contaminants del medi ambient. Anem aquí. Què hi tens? Agafeu boli. Tots teniu boli, oi? Anem a veure. Anem a fer un petit exercici de consciència de què tenim a casa. Mirem i apunteu així ràpidament què hi teniu a la nevera actualment, eh? No cal que us enganyeu, no us jutgeu, jo tampoc us jutjaré, o sigui que no. Què hi teniu a la nevera? Què hi teniu al congelador? I què hi teniu al rebost? Us deixo uns minuts per fer això. Si teniu dubtes, digueu-me. Exacte. Què hi teniu ara mateix a la nevera i al congelador i al rebost? No ho consumeixo tot. Clar, clar. És que tens els teures, no? Què vols dir? Que tens coses que no consumeixes? Clar, perquè tinc fills. Bueno, però clar, ho consumeixen els fills. Consumeixen els fills. Què vols dir amb això? Vull dir que jo he d'escriure el que jo realment tinc a la nevera per mi. Jo ho posaria tot. No, perquè llavors no té una avaluació perquè a mi no m'identifica el que hi ha. Clar, jo és que com que parteixo a la base de que el que hi ha a casa, al final, s'acaba menjant. El teu cas no, Montse? Vale. No, doncs posa el que tu faries servir. Perfecte. Però clar, els teus fills sí que ho consumeixen. És el seu problema, no? Vale. Vale. Us deixo uns minutets. A lo millor us he enganxat un dia que teniu la nevera buida, eh? El congelador també. Ah, te'n recordaràs d'allò que hi ha al congelador de fa un any i mig, no? El pròxim dia portarem musiqueta per aquests ratos. Amb un altre estrès. Ja. Mira, però amb ella està protegida per l'oxitocina de donar el pit. Tu no. Bueno, una mica sí. Saps que s'enganxa? Sí, saps que tu també segregues oxitocina? El cervell de l'home també canvia. Sí, canvia. Totalment. És curiós, eh? Supervivència pura i dura. Com aneu? Ja ho teniu? Tens una nevera buida? Vale. Bueno, doncs mira, potser ens serveix per omplir neveres avui. Em deia que hi havia una teranyina. Una teranyina. Bueno, això és proteïna, segur. Vale. Més o menys, qui ho tingui fet, parem-nos a mirar amb la informació que tenim ara mateix, amb la informació d'ara, quins encercleu els aliments o els productes que són saludables, vale? Que creieu que són saludables. Tots. Perdoneu, quan dic saludables em refereixo en aquest cas a aliments interessants nutricionalment parlant. Perquè si els que veu venir a l'altre taller de desmuntar l'operació biquini, per salut mental, no?
no ens haurien de prohibir. Tots sants. Sí, ho teniu més o menys? Bueno, després, a poc podem anar fent la reflexió dels que no hem encerclat, què en faríem? Val? Per poder prendre decisions més endavant. Ho teniu més o menys? I avanço? Exacte, encerclem els que són interessants nutricionalment parlant. Per posar-nos més fins, serien aliments rics en nutrients, amb densitat nutricional, vitamines, minerals, fibra, proteïnes, greixos de bona qualitat. Algú té algun dubte? Alguna cosa que no sap si encerclar o no? No és saludable, perquè com que n'hi ha majoria... Vale, o sigui, ho podeu fer com vulgueu. Algú té algun dubte? Les verdures congelades són... Què creieu? Mira, pregunten per aquí si les verdures congelades són saludables. De fet, són saludables, sempre ha d'haver un equilibri, cada dia de menjar coses crues i coses cuites, no? I les verdures congelades normalment es consumeixen més cuites, però en realitat aguanten més els nutrients que les fresques. I, a més, ens ajuda, no?, en el dia a dia a fer les coses més senzilles. Vale. El congelador també l'hem de posar? Sí, tenies... però tranqui. Tranqui, tenies... ja no tens lloc. Nevera, congelador... És un més o menys, és per fer... Com? I el rebost també. El rebost també l'hem de posar. El rebost, sí, mira, si tens aquí tot a l'espai. Ja, però pensava que només fèiem aquesta. Ah, no, no, mira, mira. Nevera, el nevera, congelador i el rebost. El rebost, penseu que... Moltes vegades hi ha conserves, hi ha llet, hi ha beguts vegetals, hi ha galetes. En el teu no. Hi ha llegums, pot ser. Pasta, penseu si la pasta refinada l'encerclaríem o no, si potser és millor integral. Vale? És un simple anàlisi, però a vegades va molt bé fer aquest exercici de dir, a veure què tinc a casa, perquè a més a vegades no sabem ni què tenim, ara potser arribeu a casa i l'acabeu d'omplir. Us recomano, d'alguna manera, que feu aquest exercici més enllà. Llavors, fixeu-vos que després d'aquesta pàgina, ara no ho treballarem, o sigui, us ho deixo per després, però a la següent pàgina hi teniu una llista de la compra, una plana, dos planes, una llista de la compra saludable. Ja ho treballarem, vale? A mesura que, o sigui, després us recomano que quan acabem el taller pugueu fer una llista de la compra de coses que us agradaria comprar o provar, si és que no les heu provat o comprar. Perquè penseu, important, som el que mengem, però mengem el que comprem, sí o no? Sí. Vale. Com? Els sous s'han de posar a la nevera? Si m'ho pregunta a mi, dic jo els hi tinc a la nevera. Sí, ho explico. Veritat que al súper no hi són, els ous, a la nevera? Perquè en realitat no cal, perquè a més, si no potser hi hauríem molts canvis de temperatura, però un cop arribem a casa, si els posem a la nevera, ens aguanten més, tenen més vida útil. Vale. També si estan en un lloc molt calent, jo recomanaria que quan arribis a casa estigui a la nevera, però si estan en un lloc fresquet, i depèn de l'època de l'any, no hi hauria problema. Molt bé. No tenia a veure amb si l'ou era dels que no els havien netejat. Pregunta si l'ou, aviam, si l'havien netejat. Si l'ou no estava netejat, podia estar a l'exterior, perquè tenia la seva protecció. Però si era ou que havia passat per algun procés, doncs millor que estigués... Però procés vols dir netejar la closca? Sí, em sona el procés. Vale, exacte. Lo aconsellable és que no netegeu mai els ous. Els podeu, amb un cologar, amb un paper de cuina, treure-li pues, la brutícia o, no, o les caques enganxades, però no li passeu aigua, no li passeu sabó, perquè l'ou és molt porós i l'ou té o pot contenir probablement salmonella, que pot produir salmonellosi, que és greu, en funció sobretot de com tenim el sistema immune, l'edat, etc. Llavors, el consell és que no el renteu i que estiguin a la nevera perquè a la seva vida útil s'allarga i l'ideal no és posar-los a la zona de la porta, perquè s'obre i es tanca molt i hi ha molts canvis de temperatura. No? Llavors és millor tenir-los a dintre de la nevera amb una balda ben tapats, perquè un calor no està net pot contaminar la resta d'aliments. Vale? Us ajuda això? Vinga, seguimos. Això ja dic, és un petit exercici d'anàlisi per després reflexionar. Ens anem a
símptomes. Perquè, clar, hem parlat de la inflamació abans i hem dit que la inflamació ens ajuda, és un procés de supervivència important, i el problema és quan s'allarga en el temps i no es resol. Sí? Una inflamació aguda, doncs no sé, un cop, es regenera el teixit i ja està, no passa res, ens donarà calor, rubor, dolor, inflor, val? Però un procés que s'allarga en el temps també ens pot donar bastanta sintomatologia a mig llarg plaç. Ens podria donar fatiga, cansament, ens podria donar dolor o no, perquè les inflamacions cròniques de baix grau estan per sota de l'umbral del dolor, en la major part dels casos. Però hi ha vegades que sí que cursa amb dolor. Hi ha vegades són dolors complexes que es van movent, fins i tot. Insomni, o sigui, una inflamació crònica de baix grau, pot fer que no ens funcionin bé els neurotransmissors i les catecolamines i que ens entorpeixi tot aquest cicle de la son i del triptòfan i de la melatonina. Pot ser que ens doni tristor, depressió, baix estat d'ànim, pot ser fins i tot que ens doni neblina mental, val? Sobretot quan està molt relacionat amb el tema de la microbiota. Pot ser que ens doni augment de greix visceral, aquesta inflamació crònica de baix grau, veureu que ens porta també resistència a la insulina, per tant és fàcil que acumulem greix visceral i que aquest costi molt de perdre'l. També podria ser que ens donés problemes digestius, de confort intestinal, descomposició, o bé al revés, restrenyiment, o bé altern, refluxe, sí? Infeccions, lesitis. Però també pot ser que en molts casos no ens doni res, almenys de moment. I anem a veure una miqueta les conseqüències que ens podria portar aquesta inflamació crònica baix grau. Per una banda, pot fer, recordeu que hem dit que fa que tots els sistemes fallin, de fet a la pròxima xerrada us posaré tots els eixos, val? I pot ser que el sistema immune es confongui i comenci a atacar cèl·lules que són nostres. Aquí a Sant Quirze justament hem fet diverses xerrades sobre autoimmunitat. Llavors, autoimmunitat és això, eh? Qualsevol fallo, no? Això és com nosaltres, si estem estressats durant molt de temps, o si tenim puntes d'estrès, ho portem bé, però si ens allarga l'estrès podem fer fallos, no? A la feina i a casa i d'organització, doncs el mateix. Ens podria donar autoimmunitat, o ens podria donar neuroinflamació i neurodegeneració, o alteracions endocrines, risc, malalties reumàtiques, alteracions endocrines també em refereixo a augmentar el risc cardiovascular, per exemple. O, per exemple, si hi ha un problema d'hipotiroidisme, en realitat ja ens anem cap a una autoimmunitat, perquè el 90% dels problemes de les tiroides són d'origen autoimmune. Càncer. La base del càncer també és inflamació crònica baix grau i resistència a la insulina. I síndrome metabòlic. Us sona això del síndrome metabòlic? Vinga, anem a mirar què vol dir síndrome metabòlic. A veure, comencem dient síndrome, creieu que és igual a patologia o enfermetat? Síndrome, en realitat, és... Us ho he posat? Vale, això, de què estem parlant quan parlem de síndrome, en aquest cas síndrome metabòlic? En realitat, és un conjunt de símptomes que, en aquest cas, el que fa és augmentar-nos el risc cardiovascular. Vale? Moltes vegades pensem... Ui, tinc una miqueta la tensió alta. Això és una patologia. Ui, tinc el sucre i donant voltes, o un palet alt, estic amb una prediabetis. Bueno, una diabetis és una altra patologia. O tinc l'àcid úric elevat. O tinc un fetge gras, una esteatosi hepàtica. O tinc l'HDL, que és el que en diem maldit colesterol bo, molt baix, que m'han dit que tampoc no està bé. Sí? A vegades pensem que tot això són patologies diferents, quan en realitat són símptomes d'aquesta sintomatologia, o sigui, que ens augmenta el risc cardiovascular. ¿Vale? Com saber si tenim síndrome metabòlic? Aviam. Anem a posar aquí uns ítems. Si en tenim 3 o més, vol dir que estem amb síndrome metabòlic. Si en tenim 2 o 1, vol dir que anem cap allà. Per tant, com abans ho prevenim, millor. Sí? El primer,
circunferència abdominal. Vale? Si els homes tenen igual o més de 94 centímetres, ja és un dels ítems a comptabilitzar. Per cert, podeu prendre apunts i tot el que vulgueu, però que sapigueu que a l'última fulla del dossier teniu un QR amb tota la presentació. Vale? O sigui que us podeu relaxar. No deixa. Eh? No deixa baixar-la. No deixa? Descarregar-la. Sí, vam provar ahir, no? Ara ho provem un altre cop. Ahir funcionava, que raro. Ara, després ho mirem. Si no, després us ho passem per mail, perquè com que la Maria José té els mails, no patiu. Vale? Us ho podreu descarregar, sigui com sigui, no patiu. Vale. Pues com dèiem, si els homes tenen igual o més de 94 centímetres de circunferència abdominal, doncs hi ha més circunferència, doncs ja és un ítem a marcar. O 80 centímetres amb les dones. Vale? Això ja ens indica que probablement tenim aquest greix visceral més elevat. Penseu que el greix ocupa més que el múscul. Per tant, si tenim una mala relació múscul-greix, podria ser molt normal que aquest ítem ja el tinguéssim. Un altre, la pressió arterial. Si està per sobre de 13,8,5, podria ser un altre. O si ja anem directament medicats. Si anem medicats amb hipertensius, clinc, clinc, ja fem un xec. Glucèmia. Si la glucèmia està al voltant de 100, encara que estigui dintre dels valors de referència, si està al voltant de 100, clic, clic, un altre xec. Triglicèrids. Si els triglicèrids estan per sobre de 150, un altre xec. I per últim, aquest colesterol HDL, que en diem colesterol bo, però ja dic, no és ben bé això, si està a 40 o menys mil·ligrams per decilitre, xec, xec. O sigui, aniria bé tenir-lo per sobre. Mireu, us avanço que l'ideal és tenir-ho per sobre de 60, aquest, a l'HDL. Val? Sí, ho teniu, això? Ja dic, ho tindreu, eh? O sigui, que no patiu. Has pogut fer foto, igual? Vale. Molt bé. Per tant, ja tenim una miqueta els criteris. Ah, que fàcil. Llavors, si en tenim tres, d'aquests, els torno a posar, si en tenim tres, ja estem amb un síndrome metabòlic i ja tenim una disfunció de tot plegat. Si en tenim un o dos, repeteixo, és probable que anem cap allà. Per tant, com abans li donem la volta, millor. Un cop dit els criteris, podem anar a revisar una miqueta les causes d'aquest síndrome metabòlic. Fixeu-vos, aquesta inflamació crònica de baix grau afecta a molts nivells. Val? Per una banda, aquesta inflamació és en part molt responsable del que en diem la placa de teroma. La placa de teroma és el que ens augmenta el risc cardiovascular. És, no?, quan s'acumulen certes substàncies a les parets de les venes, les artèries, i poden fer que estigui més estret o que es faci un trombo o un aneurisme. Val? Que això no sempre va relacionat amb el número de colesterol. Aquesta placa de teroma, recordeu que està molt relacionada amb aquesta inflamació. Si hi ha inflamació, és molt probable que estiguem acumulant. Per altra banda, una lipoinflamació, què vol dir? Aquest teixit greixós d'aquí, com dèiem abans, té molta activitat metabòlica. Vale? Llavors, quan aquest adipocit, aquesta cèl·lula, deixo això aquí, quan aquesta cèl·lula de greix creix, doncs ja intervenen aquí els leucocitos, intervenen soldats del sistema immune i ens causen també disfunció. I tot això sempre a la base de la inflamació. Per altra banda, aquesta inflamació és causa i conseqüència també d'una disbiosi de l'intestí, un desequilibri de la microbiota intestinal. Això en parlarem més a la pròxima sessió i en tornarem a parlar després de l'estiu, que parlarem del eix intestí-cervell. Superinteressant. Llavors, que sapigueu que a l'excés d'energia, si mengem més del que el nostre cos necessita, doncs ens causa aquesta inflamació i la inflamació, a la vegada, ens causa resistència a la insulina, que ara en parlarem també. Vale? Aquí us he posat una altra. Per acabar de resumir, el sedentarisme, la predisposició genètica, un excés d'alimentació i el medi ambient ens poden anar portant cap a un estat on la coagulació de la sang està diferent, és més protrombòtic, no? Aquest estat proinflamatori, amb aquesta obesitat més central, que no té per què haver-hi una obesitat
No, aquí no, no mirem a l'IMC, a l'índex de massa corporal, val? Que és simplement quilos entre alçada al quadrat. Hi ha moltes persones que d'IMC estan amb normo pes, però en canvi hi ha un desequilibri entre el múscul, el greix, sobretot aquest greix visceral. Llavors, tot això ens pot portar cap a una prediabetis, la hipertensió, tot això que hem dit abans, i aquesta hiperinsulinèmia, que ara veureu amb la resistència a la insulina, ens porta a que siguem resistents a aquesta insulina i que encara generi més resistència a la insulina. És un peix que es mossega la cua tota l'estona. Per tant, anem directes a entendre què és resistència a la insulina. Aviam, resistència a la insulina bàsicament significa que no som capaços de metabolitzar els hidrats i el sucre de la sang. Recordeu abans aquells criteris que hem dit? Per exemple, si la glucèmia en dejú està al voltant de 100, no? I hem passat tota la nit en dejú i segueix estant al voltant de 100, l'ideal seria estar a menys de 95 o menys de 90. Val? Significa probablement, perquè ara us faig matisos, que per la nit el nostre cos no ha sigut capaç de gestionar aquest sucre de la sang. Però dic matisos perquè la glucosa en dejú és molt sensible. Pot ser que un dia dormim malament o que estiguem estressats i aquesta glucosa pugi, o pot ser que estiguem fent alguna estratègia nutricional de baixar una miqueta els hidrats, si ens fem una analítica en aquestes condicions, no és patològic, però també ens pot pujar el sucre. Llavors hi haurien altres paràmetres més adequats per mirar-ho. Però sí, s'entén que quan parlem de resistència a la insulina, vol dir que no som capaços de gestionar el sucre de la sang. És a dir, els nostres receptors d'insulina de les cèl·lules s'han adormit, per tant, segueix quedant sucre a la sang, perquè no som capaços de metabolitzar-ho. Com que el pàncreas detecta això, encara s'agrega més insulina, i aquesta insulina a la vegada és proinflamatòria, ajuda a acumular greix, no deixa anar a buscar els greixos. Quan hi ha insulina alta, és impossible cremar greix, metabòlicament parlant. Vale? S'entén? Per tant, quan diem això, requereix nivells molt més alts d'insulina. I aquesta hiperinsulinèmia, doncs, tornem al peix que es mossega la cua. Causes. Les fem ràpid. Vale? Us les llegeixo jo perquè està en petitó, aquí. Comencem. La primera causa és la d'inflamació, perquè venim d'allà. Val? Però la inactivitat física, un excés d'energia i de fructosa. Quan parlo de fructosa, no em refereixo a la fructosa de la fruita. Em refereixo als productes processats que porten fructosa, siropes, àgaves, etc, etc. Ai, espereu. No. Espera, que me n'he anat. No! Un moment, que m'adalanto. Que he tocat malament el d'això. Torno. Vale, perdoneu. L'obesitat visceral, com heu vist. Un patró de son alterat, a que tot això ja us sona. Fixeu-vos que tot està relacionat. Sí, però aquí hi ha més cosetes. L'estrès psicològic, que com dèiem, és causa i conseqüència de la inflamació i de la resistència a la insulina. El tabac també dona resistència a la insulina. La pol·lució. Ages, productes finals de la glicació. Us sona d'algú? No. Vale. Són productes que surten de cuinar certs aliments a altes temperatures i baixa humitat. Què vol dir? Forn, parrilla, barbacoa, planxa, air fryer. Vale? Quan cuinem en aquestes altes temperatures i baixa humitat proteïnes o hidrats de carboni refinats, surten aquests, el que se'n diuen, productes finals de la glicació. Però hi ha maneres de baixar aquesta inflamació que provoca. En parlarem més llargament el pròxim dia, però el simple fet de, per exemple, macerar la carn amb un àcid... Ai, tranquil·la, vale. Pensava que era el meu. Macerar la carn amb un àcid vol dir, abans de coure-la, deixar-la una hora o unes hores a la nevera, amb llimona, amb llima, amb iogurt... Amb sal, també. Amb sal, però posar-li algun àcid més, també. Perquè la sal resseca molt i el que volem és donar-li un àcid, val? I llavors en aquesta cocció ja no li afecta tant. O sigui, ja no fa tants productes finals de la glicació. Macerar. Amb herbetes, posar-li romaní, per exemple. El romaní, per exemple, és molt bo perquè fa que quan cuinem, amb la cocció que sigui, els lípids, els greixos amb què cuinem, s'oxidin menys. Val? Però que s'ha de posar romaní amb oli? Per exemple? O només romaní, no.
No, l'oli, el romaní. O sigui, sí, sí, es pot, com vulguis, eh? Sí, sí, sí. Vale. Un excés de ferro també ens porta resistència a la insulina. Vale? Deficiència de magnesi. Que en tenim així. Es pot mesurar, eh? Amb analítica. Passa que el tema de les analítiques és complex, perquè a vegades s'ha de saber interpretar, perquè hi ha moltes coses a unir. Volies dir alguna cosa? No. Vale. Deficiència de magnesi. Estrès oxidatiu. Això, aviam, quan respirem i qualsevol reacció metabòlica al nostre cos causa espècies reactives d'oxigen que fa que envelleixin les cèl·lules, val? Que els falti un electró, però això també es pot millorar. Com? Donant antioxidants, fitoquímics... En parlarem això més llargament a la pròxima sessió. Disfunció mitocondrial. Les mitocòndries són la nostra central energètica i amb resistència a la insulina, també causa i conseqüència, deixen de funcionar correctament i són un promotor bèstia d'envelliment, en tots els sentits. Què més? Un hipotiroidisme també ens porta... De fet, hem posat hipotiroidisme, però qualsevol patologia de base autoimmune ja porta més inflamació a la motxilla i més resistència a la insulina. Per tant, hem d'anar fent coses per combatre-ho. Vale? I l'àcid úric. L'àcid úric també ens augmenta aquesta inflamació. Vale. Anem a parlar d'una cosa interessant quan parlem de resistència a la insulina. Coneixeu què és la càrrega glucèmica? O l'índex glucèmic? Us sona més l'índex glucèmic? Ho diferenciarem, tot i que a vegades es barreja. Vale? L'índex glucèmic és la capacitat que té un aliment d'augmentar el sucre a la sang. Però la càrrega glucèmica és realment com ens impacta. Una cosa és la capacitat que té l'aliment i l'altra és què passa realment. Vale? Us he posat aquí unes taules petitones perquè em sembla que és interessant trencar alguns mites. Clar, el que ens interessa és que, fixeu-vos, si fem moltes puntes, després ho veurem amb més calma, perquè aquí teniu un dibuixet, si fem moltes puntes de glucosa cada dia, això ens porta a inflamació, resistència a la insulina, perquè fa que s'adormin aquests receptors d'insulina. Que hi hagi un dia una punta, i més en un context d'esport, no passa res. El problema és quan, de forma repetida, va així. Vale? Per tant, hem d'evitar, en el nostre dia a dia, posar aliments amb càrregues glucèmiques elevades. Dic càrregues perquè veureu que és molt diferent. Vale? Anem a revisar aquestes taules. Bueno, anem primer a veure què és la càrrega glucèmica. Perdoneu. La càrrega glucèmica... Opa. Al final és l'índex glucèmic, que és... Se'n troben moltes a taules d'índex glucèmic, de càrregues no, eh? Per això us l'he posat. Aquesta càrrega glucèmica és l'índex glucèmic multiplicat pels grams d'hidrats de carboni que porta aquella ració que estàs menjant, dividit entre 100. Vale? Ens surt un número. Us explico. De 0 a 10 són càrregues glucèmiques baixes, per tant serien interessants. De 10 a 20 estarien moderades, potser hem de començar a anar en compte. I a partir de 20, o al voltant de 20, són altes, es consideren altes i per tant no ens interessa fer-ne moltes. La càrrega glucèmica ho indiquen els paquets? No, per això us he posat les taules. Vale. No, això no ho indica els paquets. Això. El que és més fàcil de trobar per internet, i hi ha moltes taules, és d'índex glucèmic. Però ara veureu, us poso un exemple que sortirà després. La síndria. Té un índex glucèmic elevat, però la càrrega glucèmica veureu que és molt baixa. El que ens interessa és la càrrega glucèmica, o sigui, què és el que acaba passant realment a la nostra fisiologia, al nostre cos. Vale. Comencem. Comencem pels cereals. Està amb colors expressament. Això, aquestes taules són d'un profe meu. Llavors, hi ha alguna cosa que potser més endavant veureu algun nom raro, us ho explico perquè és portuguès. Vale? Llavors, fixeu-vos, el pa refinat són índexs glucèmics elevats, vale? Tots, però anem a fixar-nos en aquesta part d'aquí, la càrrega glucèmica. Un pa refinat té una càrrega de 21, per tant hem dit que és alta. Sí? Un pa francès, que també és refinat, ens el pujaria una miqueta més pel tipus de greix que deu portar. Vale? El pa de sègol, de centeno, mireu, és un palet més baix, integral. Vale? Uns cereals d'aquests que es venen per esmorzar són la gran majoria també alts, moderats alts. Sí? Per tant, no són coses que hauríem de consumir gaire a diari. L'arròs blanc
també és una càrrega glucèmica elevada. I l'integral, baixa, però també és una càrrega glucèmica elevada. Tenim uns trucos, per fer que aquesta càrrega encara baixi més. Si amb un àpat, sabeu-lo del plat saludable, no? Si amb un àpat comencem fent la verdura, després la proteïna i el greix, i acabem amb l'hidrat, la curva de glucèmia sempre és molt més plana, no és tan elevada. Però tampoc ens obsessionem, això pot ser molt útil amb algú amb una prediabetis, de normal, només que barregis ja està, vale? Hi ha persones que és interessant fer-ho. Això va sortir en uns estudis fa un parell d'anys, tampoc cal que ens tornem obsessius ni fanàtics per aquí, perquè de veritat que no cal, però simplement és perquè veieu que un arròs integral és més interessant que un arròs blanc, però per la càrrega glucèmica tampoc canvia molt. És més interessant perquè té més fibra, més vitamines, més minerals, sàcia més, val? Aquí tenim, veieu això? Espagueti de millo. Això vol dir espagueti de blat de moro. Els que es compren, per exemple, les persones que són celíaques. Millo és el mijo? No, millo, per això us deia, és que és un profe que és portuguès. I millo és blat de moro. Maïs. Això. Com panís. Algun nom més? Algun sinònim més? Vale. Doncs aquests espaguetis de blat de moro, 32 de càrrega glucèmica. Se'n va als núvols. Per tant, s'ha d'anar amb compte amb els celíacs. Una de les primeres coses que li dic a una persona celíaca o una persona que per motiu equis ha de baixar la càrrega de gluten és que no vagi a comprar pa i pasta sense gluten, perquè tenen unes càrregues glucèmiques elevadíssimes. Pum, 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 i ens augmenta el risc cardiovascular. Val? Millor amb gluten. Eh? Millor amb gluten. Bueno, clar, si és una celiaquia, no. Però una pasta blanca també té una càrrega glucèmica elevada, eh? Un ravioli, mira, 32. Uns linguini, uns noci, també 22. 30, vull dir, són tot altes. Fixeu-vos que els cereals, en general, tenen càrregues altes. ¿Vale? Sabeu que els espaguetis o qualsevol pasta més al dente té una càrrega glucèmica més baixa que si està molt cuita? ¿Vale? Això és interessant, no? Sí. ¿Vale? Que siguin... Sí, si fem una pasta refinada un dia, així de forma esporàdica, pues que sapigueu que el dente té una càrrega glucèmica més baixa. Recordeu que no passa res fer càrregues glucèmiques elevades un dia cap amunt, no passa res. El problema és... És bo saber-ho, és un truquillo més. Vale? I l'espaguet integral, fixeu-vos que baixa la càrrega glucèmica un palet més que el cuit, però sí que és veritat que té més fibra, més vitamines, més minerals, per tant és més nutritiu, és més interessant nutricionalment. Sigo. Ui, ha canviat de color. Què estem mirant aquí? Llegums. Acabades tenim la idea que el llegum, uf, no va bé, no?, per segons quins objectius. Doncs a nivell, per exemple, de càrregues glucèmiques, són molt estables a nivell de sucre. Fins i tot ens ajuden amb la gana, ens ajuden a alimentar la microbiota. També és veritat que hi ha persones que temporalment potser no els hi va bé, o hi ha persones que no els hi agrada i no passa res, no hi ha cap aliment que sigui imprescindible. ¿Vale? Però veieu, no?, que totes són baixetes, els pèsols un palet més, però tampoc gran cosa. Aquí teniu també la carbassa, la pastanaga. ¿Vale? Veus, la carbassa té un índex glucemical, però la càrrega glucèmica, o sigui, el que acaba impactant en el nostre cos, és molt baix. No fa corbes de glucèmia cap amunt. Va. La patata, ¿vale? Aquí tenim fruites. Anem a trencar un mite. Quantes persones han sentit, els hi han dit, que si som prediabètics o som diabètics hem d'anar en compte amb la fruita. És un mite. Sí que és veritat que en general, amb 2-3 racions de fruita, en tenim prou. No passa res si un dia en fem 4 i menys en un context d'esport. El problema potser seria que si fem molta fruita, aquesta fruita potser ens desplaça altres aliments que hauríem de posar a diari, i si fem molta fruita potser no els posem, aquí sí que hauríem de reconduir. Però veieu? El plàtan, 12. Bueno. Vale? Sí, us serveix aquesta taula? Us ha semblat interessant, no, això? Vale. Seguim. Aquí us poso aquesta imatge que representa una miqueta tot això que hem parlat. Val? Això seria la glucèmia, no? El sucre a la sang, mil·ligrams per decilitre. Llavors, si comencem el dia i ja fem pico cap amunt, pico cap avall, pico cap amunt, pico... Vale? Si puja molt, sempre que puja molt el sucre en sang,
sempre hi ha una hipoglucèmia reactiva. Baixarà més. I a més ens donarà gana. O sigui, tenir aquests picos ens dona molta més gana. Vale? I tenir aquests picos de forma continuada ens porta a aquesta hiperglucèmia, a aquesta hiperinsulinèmia. Recordeu que si segueix quedant sucre a la sang, el pàncreas segrega més insulina per intentar que aquest sucre entri. Però com que no s'han despès els receptors, aquesta insulina també va fent estragos. Sí? I ens acaba encara dormint més aquesta insulina i potser ens acaba esgotant les cèl·lules beta del pàncreas, que són les encarregades de formar o de segregar la insulina. I ens anem cap a una prediabetis i una diabetis. Vale? Simplement que veieu això, un pàncreas saludable segrega insulina, aquesta insulina brut, fa com de clau, entra la glucosa cap a la cèl·lula i todo perfecto. Quan comença a haver-hi resistència a la insulina, hi ha molta glucosa en sang i aquest excés d'insulina, vale? És un peix que es mossega la cua, però aquesta glucosa no entra a dintre i les cèl·lules fallen. I quan ja estem amb una progressió a la diabetis, es deteriora el pàncreas, ja no s'agrega insulina i potser hem de començar amb hipoglucemians orals, i si la cosa no va bé, ens hem d'acabar punxant. Sempre és una evolució. Sempre hi ha una frase que diem que si visquéssim suficients anys, tots acabaríem probablement amb una prediabetis o una diabetis. Vale? Que sapigueu que tan sols un minut d'exercici de força ja ens millora. De força, no córrer i això. Córrer també és una altra història. Vale? S'ha de fer exercici cardiovascular, però la força és la gran oblidada, sobretot per les dones. I és imprescindible. Un minut d'activitat física de força al dia ja ens millora la sensibilitat a la insulina, o sigui que ens baixa la resistència a la insulina. Vale? El fet de fer contracció muscular desperta un altre cop aquests receptors d'insulina perquè la glucosa pugui entrar cap a dins. Però en un minut no estresses el muscle. Però si tu fas força, aquesta força així, això en parlarem més al novembre també, que parlem d'exercici i força, vale? Però aquest minut de força, ni que sigui unes flexions o aixecar unes peses o una garrafa, aquesta contracció del múscul ja serveix, ja ens millora. Vale? Ho dic perquè a vegades tenim aquella... No? El nostre cervell està super especialitzat en donar-nos excusa. Ui, com no tinc una hora, només tinc 20 minuts, ja ho faré demà. Doncs 2 minuts ja és efectiu, i un minut. Vale? I si ens acostumem a fer 1 minut, 2 minuts, doncs un dia en fem 10, un altre en fem 20, un altre 5 i una altra mitja hora o una hora. Vale? Una pregunta. Sí. I si en vez de tener picos de insulina, tienes la insulina muy baja, ¿qué pasa? Aquí se tendría que mirar. Los niveles de azúcar muy bajos, o sea, en plan por debajo. Tendríamos que mirar todo el contexto: cómo se está comiendo, cómo está ejercitando, qué le está pasando al páncreas. Pero una baja insulina por la mañana también nos puede llevar. No, o sea, aunque te hayas comido, imagínate, vas porque vas al campo porque te encuentras mal y te hacen una analítica de esas que te hacen de urgente y has comido hace 2 horas. Uh-huh. Te da la insulina muy baja. Es raro, esto significa que el páncreas... Muy ¿Y has comido hace 2 horas? Sí. Depende de qué hayas comido, puedes haber hecho así, ¿eh? Puedes haber hecho para arriba a las 2 horas. O sea, yo, por ejemplo, ¿Por debajo de 50? Sí. Hay que mirarlo bien esto. Hay que mirar más parámetros, ¿eh? Esto, si quieres, nos escribimos y lo miramos. Porque, ¿tienes algún diagnóstico de algo? No, siempre me da muy baja. O sea... ¿Pero no te mareas? No. ¿Ni temblores? No. Es raro. A las 2 horas. Aquí se tendría que hacer una curva del azúcar bien hecha. O sea, sí que tengo una patología cardíaca. Uh-huh. De nacimiento. Vale. Pero no te encuentras mal. No. Simplemente te sale bajo. Es curioso que te salga tan bajo. Como tengo también la tensión muy baja y todo, es como... Aquí tendríamos que mirar. Es muy difícil darte un... Claro, por eso yo decía, vale, sí, está muy alta la insulina, pero claro... Claro, es como todo. Claro, la insulina es importante también. O sea, si está muy alta, malo, pero si está muy baja, también puede ser malo. Igual que el cortisol, ¿no? El cortisol es la hormona del estrés. Entonces, si está muy alto... Es un problema porque nos da consecuencias, pues está muy bajo también porque
iríamos así también, ¿vale? O sea que esto se debería mirar. También cada persona se adapta a su condición, ¿eh? Pero es muy difícil decirte algo sin tener más información. Pero si quieres un día lo miramos, ¿vale? Vale. Venga, anem a l'últim punt, prevenció. Perquè aviam, es poden fer coses. La nutrició és un punt tan important, però no tot és la nutrició, ¿vale? Però creieu que és possible prevenir, millorar? Sí, no? Si no, no estaríem aquí. Vale. Vale. Fixeu-vos que aquí us he posat una miqueta per sobre, que en parlarem també més el pròxim dia, del que seria una alimentació proinflamatòria. ¿Vale? Per exemple, coses que porten més sodi que potassi. El sodi inflama. ¿Vale? Si hi ha més sodi que potassi, ens dona aquesta inflamació. Però clar, podem pujar el potassi. Fruites, verdures, hortalisses, llegums, tubercles... Si pugem el potassi, s'equilibra. ¿Vale? La càrrega glucèmica, que ho heu vist claríssim. Eh que sí, que us ha quedat molt clar això de la càrrega glucèmica? A més, tindreu les taules i podreu mirar-les. Aquests productes finals de la glicació avançada que dèiem abans, que també ens augmenten la inflamació. Lípids oxidats, àcids grassos de mala qualitat, que ho veurem també el pròxim dia. Greixos de bona qualitat, al final, què? L'oli d'oliva? No? De l'alvocat? Passa l'alvocat, molt sostenible no és. No? Millor l'oli d'oliva, les olives, hombre, els fruits secs, els peixos blaus petits, vale? Però si un dia en parlarem, de greixos, ja ho veureu. I els trans, sabeu quins són els greixos trans? Són greixos d'origen vegetal, que dius, ai, pues que bien, no? Si són vegetals, que estarà millor. Són greixos d'origen vegetal. Mira, fixeu-vos una cosa, els greixos d'origen vegetal, en general, són més líquids, sí? I els greixos d'origen animal, com la mantega, el llard, en general són més sòlids. Hi ha excepcions, perquè el coco o l'alvocat són vegetals i són sòlids. ¿Vale? Però en general, sí. Llavors, aquests greixos trans es van fer, perquè es van fer, per intentar, és per la indústria alimentària, sobretot, per intentar utilitzar els greixos vegetals, que són molt líquids, doncs donar-los una textura més sòlida per fer certs productes. Llavors, doncs es van fer aquests greixos que a l'etiqueta ho podeu llegir com greixos hidrogenats o parcialment hidrogenats. Vale? Si llegiu a l'etiqueta, que és on podem veure la qualitat dels productes, i han fet algun taller també d'etiquetes, seguint aquests, posa això, greixos hidrogenats o parcialment hidrogenats. Doncs són aquests greixos vegetals que se'ls ha fet un procés d'afegir hidrogen que els canvia la textura i són molt baratos, molt palatables, estan bons, i serveixen per millorar la textura a certs productes. ¿Vale? I lipopolisacàrids, que us explicaré més bé el pròxim dia. ¿Vale? Però bueno, són, d'alguna forma, coses que són coses processades, fa que augmentin els lipopolisacàrids a nivell intestinal, que ens augmenten la inflamació. Fan com una endotoxèmia. Penseu que sempre que mengem, sempre, sempre, cada àpat que fem, ens augmenta la inflamació, hi ha una resposta del sistema immune. Penseu que el sistema immune està 70-80% en l'intestí, allà, en contacte. Llavors, cada cop que mengem, el sistema immune es posa alerta, a ver qué viene, no? Però ja em queda activar. Per tant, si mengem molts cops seguits, hi ha més inflamació, no? Per la majoria de persones, amb 3, 4, 2 cops al dia, escoltant-se la gana, sol ser suficient. També s'ha d'individualitzar, eh? Cada persona és un món. Ens hem d'aprendre a escoltar la gana. ¿Vale? Aquí us he reforçat una miqueta el tema de la circumferència. ¿Vale? Allunyant-nos, o sigui, de l'IMC, ¿vale? A un mateix, per un mateix IMC, quilos entre l'alçada al quadrat, cada increment en 10 centímetres de la circumferència d'aquesta cintura augmenta un 17% la mortalitat. És a dir, que és important treballar aquesta zona. ¿Vale? Penseu que també si fem exercici, el múscul creix, hi ha una bona relació d'aquests dos òrgans, múscul greix, i el múscul ocupa menys també que el greix. I així per sobre us dic que no compteu calories. Penseu en aquest potencial inflamatori o antiinflamatori que tenen els aliments. Anem a revisar ràpidament certs biomarcadors a nivell d'analítica. ¿Vale?
Perquè amb l'analítica, amb un simple anàlisi de sang, a vegades un hemograma complet ja es poden veure coses. I depèn de què demanem, encara podem afinar més. Val? Per exemple, la primera cosa és això, que no surti un asterisc a l'analítica no vol dir que sigui òptim. Vale? Podem revisar, per exemple, una... Torno a deixar això, que si no... Podem revisar un paràmetre que es mira molt a les analítiques, la proteïna C reactiva. Us sona? Vale. L'ideal seria mirar la proteïna C reactiva ultrasensible. Això depèn del valor de detecció de cada laboratori. Vale? Si no és ultrasensible, ens mesura només a partir de 5. Vale? A partir de 5 o de 10 doncs ja hi ha una inflamació aguda, però avui estem parlant de la crònica, que és aquesta més baixeta. Per tant, ens interessa tenir una detecció més baixeta. Us he posat aquí, això és del meu Instagram, vull dir que si voleu mirar l'Instagram, vaig penjant, quan puc, cosetes d'aquestes. Vale? S'explica la PCR i la PCR ultrasensible, i us explico doncs, això, que els valors òptims estarien per sota de 1. Per sobre de 1 podria haver-hi risc cardiovascular, i per sobre de 3, risc cardiovascular, per sobre de 5 i de 10, inflamació aguda, que jo seria enviar al metge, a no ser que estiguem passant una infecció, un Covid, vale? O una patologia. Clar, aviam, el sistema respon. Una altra cosa que es pot mirar, la ferritina. La ferritina, per exemple, els rangs de valors de referència són molt amplis, però en realitat entre 70 i 100 és on estaria, entre 70, 100, 70, 120. Vale? Per sota o per sobre podria ser un excés de ferro, que també s'hauria de mirar, o una inflamació, però per sota també pot ser que anem baixant el ferro per culpa d'una inflamació. S'ha d'anar en compte. Vale? A vegades tenim el ferro bé, la ferritina baixa, bueno, tot està bé, doncs al cap de 3 mesos, ferro cap a baix. Vale? RDV, això surt a la part primera, a vegades, de les analítiques, que és l'amplitud de la mida dels glòbuls vermells, dels eritròcits. Us explico. Si és, o sigui, no us poso aquí números ni res, perquè vaig pensar no ho poso, perquè és, aquí s'ha d'interpretar bé, no? Però si aquest RDV està per sobre de 12 o 13, vol dir que hi ha molta diferència de tamanys amb aquests eritròcits i és causa, o bueno, és una manera de mirar la inflamació. Vale? O el fibrinogen. El fibrinogen puja quan l'organisme posa en marxa aquests mecanismes per resoldre inflamació. Hi ha mecanismes a nivell de coagulació a la sang. Vale? Rati neutròfils dividit per leucòcits. Amb el hemograma, divideixes un per l'altre, si surt per sobre de 3,50, és probable que hi hagi una inflamació. Ja us hauríem de fer més proves, eh? O sigui, no ens quedem amb això. Per això dic que no us vull posar números, perquè és interessant. VSG és quan posen aquests eritròcits, com cau en el tub d'assaig on analitzen. Si cauen més ràpid, si aquest VSG està més alt, vol dir que pesen i vol dir que hi ha més inflamació. Normalment és amb dolor, que també, o sigui, quan aquest VSG està més alt pot haver-hi dolor. He posat també l'hemoglobina glicada i la insulina. L'hemoglobina glicada, doncs, vale, a partir de 5,7 doncs ja podem tenir una prediabetis i més amb una diabetis, l'ideal seria estar 5,4 o menys. Llavors hi ha altres que són citoquines proinflamatòries, que costa més demanar-los amb analítiques, doncs es podrien demanar. I per últim us he posat aquí fraccions de risc cardiovascular, perquè el número de colesterol no ho és tot això. Si voleu mirar-ho amb calma, perquè avui no és el dia de parlar d'això, ho teniu en el meu Instagram, si us ve de gust, per mirar-ho. Vale? És dividir colesterol total entre HDL, LDL entre HDL, triglicèrids entre HDL... Teniu aquí, les dividiu i mireu homes o dones, vale? I es tracta de mantenir-les per sota. O si no estan per sota, doncs treballar-ho amb hàbits. Val? I també podríem mirar més cosetes, l'homocisteïna, APO1, APO, bueno, APOA1, APOB, però no és el dia. Vale? Vinga, entorns metabòlics saludables, agafeu oli. Aquí anem ràpid, vale? I acabem. Anem a intentar marcar, si només es tracta que encercleu, les conductes que hi ha aquí, que ja practiqueu de manera habitual, que ja practiqueu en el vostre dia a dia. Vale? En aquesta d'aquí.
Sí? Anem llegint i marqueu. Marqueu-les que sí, vale? Vinga, menjo 3 o més racions de fruita al dia. Ingereixo almenys 2 verdures, amanides, hortalisses al dia. Normalment cau amb dinar de sopar, però es pot fer en altres moments. L'aigua és la meva beguda d'elecció. M'assego i saborejo els aliments amb atenció. Deixo de menjar quan em sento satisfet. Planifico els àpats de manera setmanal o com sigui. Conec les freqüències de consum dels diferents aliments i, a més, les poso en pràctica. Perquè a vegades ho coneixem i no ho fem, no? Perquè anem així de bòlit. Tot ens pot passar, eh? No necessito endolcir o endolçar les begudes o receptes amb sucre, mel, siropes, panela... Que no passa res si un dia ho fem. Si ho faig o si no ho faig? Marquem... Si ho faig. Exacte, si no necessites. Vale? Afegeixo poca sal als àpats. Si n'afegeixo molta, no ho marco. Si n'afegeixo poca, ho marco. Compro aliments de bona qualitat nutricional. Recordeu que després teniu una llista per investigar. Menjo en un entorn agradable i sense distraccions. Almenys la major part del temps. M'exposo a la llum del sol, tant pel matí com pel vespre. Que aquí heu estat xerrades de crononutrició, ja sabeu la importància. Una cosa és per la vitamina D, però aquí no estic parlant de vitamina D. El pròxim dia parlem de vitamina D. Per vitamina D seria una cosa, si vol, en parlem el pròxim dia, de vitamina D. No, en aquest cas, va per molts altres beneficis. Sabem, per exemple, que exposar-nos a la llum brillant del matí i a la del capvespre, i més encara, els nous estudis, caminant una miqueta o 20 minutets, ens baixa moltíssim el risc cardiovascular per diferents mecanismes. Mira que fàcil, no? Em protegeixo de les pantalles i altres tecnologies a partir de mitja tarda. Que difícil, a vegades? Però hi ha maneres, també. En podem parlar el pròxim dia, també. Practico exercici de força i cardiovascular de forma regular, però amb aquest objectiu també d'augmentar la massa muscular. ¿Vale? Hem marcat les que sí que ja feu. Per tant, després tranquil·lament a casa, continueu i d'aquestes que no heu assenyalat, o sigui que no feu, quines creieu que us ajudaran a cuidar la vostra salut i quines us agradaria canviar o millorar? I per quina comencem? I fins i tot, què necessitem per començar-ho? A vegades necessitem ajuda. Ai, l'última, perdoneu. Medito, em relaxo i m'autocuido una estona cada dia, o quasi. Vale? Molt bé. El pròxim dia, una de les coses que parlarem molt és aquesta alimentació antiinflamatòria. Vale? En parlarem en profunditat a la pròxima sessió, el 15 de juny. Però, fixeu-vos, una glucèmia estable, ens ajuda, en vez de fer aquests picos, així. Una altra cosa que ens ajuda i que en parlarem el pròxim dia és l'equilibri de greixos, omega 3, omega 6, vale? Fruits secs, peix blau... Parlarem també antioxidants, fitoquímics, per aquest estrès oxidatiu que parlàvem abans. I parlarem de com ajudar el fetge a fer totes les seves funcions, perquè quan està inflamat no funciona correctament. Aquí teniu el cartell de totes les xerrades, vale? Recordeu... Al meu Instagram també t'he explicat, però tindrà, tot això ho tens, eh? Tota aquesta xerrada la tens. I això ho teniu a l'Entràpolis. Vale. Aquí hi ha un QR que s'entreu aquí i aneu al de l'Entràpolis, justament. Sí, sí. Vale? I us podeu subscriure. Molt bé. Aviam. I aquí acabem avui. Moltes gràcies per la vostra atenció. Espero que us hagi servit.